explica'm un conte. La cigonya, de Xexco Boix. Diuen que hi ha un pantà rodó, com una pilota. Però és que aquest pantà està ple de peixos multicolors. Peixos negres, vermells, liles, roses, marrons, grocs... Bé, de tots els colors de l'art de Sant Martí. Sembla ser que un dia 2 pescadors van anar en aquest pantà rodó de peixos multicolors. Els posarem aquí. 1 i 2. Bé, la qüestió és que portaven una canya de pescar i van tirar la canya al pantà. 2. Van estar allà esperant a veure si pescaven un d'aquells peixos. Per cert, allà a prop hi havia una casa del guardabosc, sí, el que vigila els boscos. I aquest guardabosc era tan modern, que la seva casa no era quadrada ni rectangular, no. Era rodona, com el pantà, com una pilota. Sembla ser que aquesta casa rodona només tenia una finestra. I la finestra tampoc era quadrada ni rectangular. Era rodona, com la casa, com el pantà, com una pilota. Diuen que el guardabosc era tan modern que només li agradaven les rodones. Li agradaven tant, que tot ho tenia ple de rodones. Fins i tot la seva roba. Només hi havia rodones, que si camises amb rodones, pantalons amb rodones, jaquetes amb rodones, mitjons amb rodones, sabates amb rodones, corbates amb rodones, calçotets amb rodones. Li agradaven tant les rodones que col·leccionava pedres rodones. I les que més li agradaven les posava en el camí que unia a casa seva amb el pantà. Així que hi havia aquell camí ple de pedres rodones. Per cert, sembla ser que aquells 2 pescadors portaven no 1 hora, ni 2, ni 3 esperant pescar un d'aquells peixos, no, sinó que portaven 4 hores esperant pescar un d'aquells peixos multicolors i no ho aconseguien. I això era perquè eren uns despistats. Sí, s'havien deixat de posar el cuc que fa que els peixos piquin. I clar, com que no l'havien posat, cap peix picava. I sembla ser que portaven tanta estona esperant que els hi va entrar gana. I no una mica, no. Molta, tanta, que la panxa els hi va començar a fer soroll. Tanta, que aquell soroll els hi va començar a pujar. Tanta, que els hi va arribar al cap el soroll. I diuen que quan t'arriba el soroll aquí al cap, se't desperta la imaginació. I aleshores un d'ells va tenir una idea, una gran idea. Ei! Ja el tinc! Ja sé què podem fer! Per què no idem al pantà? I així surt tota l'aigua i es queden els peixos a baix i així podrem menjar! Sí! Quina bona idea! Va dir l'altre. I clar, van agafar i van començar a buidar el pantà. I va començar a sortir aigua i aigua i aigua. I aquell guardabosc, que havia pujat dalt d'un arbre des d'allà dalt, va veure que s'estava buidant el pantà, va baixar de l'arbre, va passar per casa, va agafar una escopeta, va anar pel camí de pedres rodones, va arribar al pantà, va veure els pescadors i els hi va dir: però què feu, galifardeus, que esteu tocats del bolet? No veieu que es moriran tots els peixos si perdeu al pantà? Però què feu? Ai, digue-li tu. Tu no. Oh, al final van confessar: és que teníem tanta gana que havíem decidit buidar el pantà i així quedaven els peixos a baix i ens els podíem menjar. Vinga, home,
tanqueu el pantà ara mateix, que no surti ni una gota d'aigua! Va dir el guardabosc molt enfadat. I quan van tancar el pantà i ja no sortia aigua, el guardabosc, que era molt bona persona, els va mirar els ulls i els hi va dir: nois, si teniu tanta gana, veniu a casa, que us convido a menjar. Acabo de fer un arròs amb verdures per llepar-se els dits. Els pescadors van acceptar ben contents. Així que els tres, el pescador 1, el pescador 2 i el guardabosc, van pujar pel camí de pedres rodones i van arribar a la casa del guardabosc i quan van arribar allà van dir: ei, però si aquí no hi ha cap arròs amb verdures? Aquí el que hi ha és un pollet o una cigonya. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.